Sí. Jo la primera vegada he vingut ací tres o quatre vegades a jugar, la primera vegada que guanyé, i cada vegada que he vingut he patit molt en els equips que ha vingut, sempre en equips en teoria superiors a Llagostera, però aquí n'hi ha que jugar i bueno, pues, també tenien aquesta motivació de jugar contra un equip de superior categoria. Com dic, les medides, que tot ho iguala, inclús en un jugador menys pues, se nota algo menys perquè n'hi ha menys espais. Entonces, sí, comptava que anava a ser un partit molt difícil i li donem molt de valor a passar l'eliminatòria. És a dir, que és un equip que fa les coses molt bé, especialment a casa, i que, bueno, pues ahí està tot el que ve aconseguint tots els anys endarrere, no? Inclús ha estat a la segona divisió, ara fa poc ha guanyat la Copa Federació, així que, bueno, n'hi ha que felicitar-los. Però, bueno, estem contents, no?, per haver passat l'eliminatòria. Sí, era important passar l'eliminatòria d'avui per a nosaltres, per molts motius, no fa falta enumerar-los, i sabíem que era un partit amb moltíssima dificultat, com així ha sigut, no? També per les circumstàncies, per el terreny de xoc, les medides, el rival que ho fa molt bé en el seu camp i té dificulta. Entonces, bueno, ha costat, però hem insistit fins a que hem arribat a aconseguir-ho, i la veritat que estem contents. A pensar ja en recuperar i en preparar el partit del diumenge i intentar acabar l'any el millor possible. Sí, això va així de ràpid, no hi ha temps de pensar gaire, així que, pues, com t'estic comentant, pues, a intentar recuperar-lo el abans possible, i a partir de demà pues, a preparar ja el partit del diumenge. Tenim ahí un senyor partit per a disfrutar-lo, i disfrutar-lo o guanyar-lo, no? Que és com se disfruten les coses, així que, com dic, intentar acabar l'any el millor possible, i no és altra manera que guanyant el partit del diumenge.